En Joan petit quan balla, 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 balla. En Joan petit quan balla, balla amb el dit, dit. Ara balla en Joan petit. En Joan petit quan balla, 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 balla. En Joan petit quan balla, balla amb la mà, amb el dit. Ara balla en Joan petit. En Joan petit quan balla, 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 balla. En Joan petit quan balla, balla amb el cap, cap. Amb la mà, amb el dit. Ara balla en Joan petit. En Joan petit quan balla, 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 balla. En Joan petit quan balla, balla amb el nas, amb el cap. Amb la mà, amb el dit. Ara balla en Joan petit. En Joan petit quan balla, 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 balla. En Joan petit quan balla, balla amb el cul, cul. Amb el nas, amb el cap. Amb la mà,